Canal Terres de l'Ebre presentarà aquesta Setmana Santa una producció audiovisual pionera al territori. Gràcies al patrocini del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, s'han estat enregistrant 12 documentals turístics per mostrar els paisatges i les activitats turístiques i gastronòmiques de la segona reserva de la biosfera de Catalunya, amb resultats espectaculars. Algunes de les imatges són aèries i entre aquestes destaca, per exemple, uns plànols inaudits de l'emblemàtica cabra de la carretera del Port de Caró, el castell de la ciutat de Tortosa o el celler cooperatiu de Gandesa. El realitzador del programa explica el més sorprenent del que s'ha pogut gravar. En la realització d'aquestes 12 càpsules, tot i que són 10 minuts de durada, hem intentat cuidar molt la imatge audiovisual, totes les imatges que mostrem. Per això hem volgut introduir un element que és una coptercam, una càmera que va amb un helicòpter, amb un dron, que ens permet veure les Terres de l'Ebre des d'un altre punt de vista que creiem que fins ara no s'ha vist mai. Les 12 càpsules turístiques recorren en aquesta primera sèrie els principals llocs turístics de les Terres de l'Ebre, única zona de Catalunya que en només 50 quilòmetres de radi té dos parcs naturals i un riu que travessa el territori per unir la muntanya i les zones d'interior amb el Delta de l'Ebre, una de les grans zones humides del Mediterrani. Aquestes càpsules turístiques es veuran pròximament pel canal Terres de l'Ebre, però també per tot Catalunya a través de la xarxa de televisions locals. Està bé que també ho vegin els habitants de les Terres de l'Ebre, però el que ens interessa és explicar-ho fora. No? Es pretén fidelitzar i traslladar aquest valor afegit que afegeix la certificació Ebre Biosfera a la destinació, a través de què respira aquesta certificació, la sostenibilitat, aquella sensibilitat pel producte agroalimentari, la tradició, tota l'activitat turística que es deriva de la producció d'aquests productes, doncs comunicar a través de les experiències que el turista pot tenir a la destinació. El fet que Canal Terres de l'Ebre estigui associada a la xarxa és un clar exponent del reequilibri territorial via audiovisual que podem aconseguir, i l'exemple són aquestes 12 càpsules, aquests 12 documentals titulats Terres de l'Ebre, Reserva de la Biosfera. Voldria destacar que en un moment que el territori encara està imaginant-se estratègies per exportar, per aprofitar aquesta marca de la reserva, ja des de Canal Terres de l'Ebre podrem una mica mostrar al públic de tot Catalunya el que s'està fent i el que està a punt de desenvolupar-se. Un altre aspecte destacat és que en aquests documentals turístics hi intervenen Federico Mayor Zaragoza i Josep Aragonès, els dos principals impulsors del projecte de la Reserva de la Biosfera, i prop de 50 empresaris turístics del territori que expliquen les seues ofertes. Són de la terra de l'Ebre,